Hi havia una vegada una nena que deia Emma i una nit havia anat al lavabo per agafar la seva dent que se l'havia caigut i després l'havia deixat a sota el coixí de la seva cama, s'havia posat a dormir i després el dia següent el ratolí Pérez l'havia traigut €1,50 i se l'havia ensenyat a la seva mare. Hi havia una vegada una nena que es deia Emma que una nit se l'havia caigut una dent. Se l'havia guardat a sota del coixí. El dia següent havia encontrat una bossa que l'havia regalat a Ratolí Pérez i l'havia cridat a la seva mare. I dins tenia €1,50. El Martí i la Sara volien jugar amb la neu i el Martí va dir ¿por qué no fem un muñeco de neu? Y la Sara va a decir, sí, vale, voy a por el barret y por la bufanda. Ahora vin. Y va venir la Sara y el Martí va, voy a por la zanahoria. Ahora vin. Y el Martí va a venir y se lo habían puesto todo el muñeco de neu. Y fin. Y cuento acabado. Cuento acabado.